Bon dia i benvinguts al The Marine Project. Avui estem amb un invitat especial, el DJ Berkio. Moltes gràcies, Arnau, per convidar-me al teu canal de YouTube, al teu programa. Soc orgullós. És el segon vídeo que fem. I, DJ Berkio, a què et dediques? Què fas? Em dedico al temps lliure meu. M'avorreixo a casa o tinc temps lliure. Em dedico a fer cançons, a mesclar amb el meu programa d'ordinador, mesclar cançons. M'agrada la música i m'agrada fer això i ho disfruto. Sí, que ets DJ, no? Bueno, el nom ho diu tot, saps? DJ i productor. Us deixaré... No molt avançat, però bueno. Us deixaré al YouTube i al TikTok a baix a la descripció, per si voleu anar a veure una mica, saps? Bueno, doneu-li apoyo, sisplau. Així, algun dia potser serà un DJ famós d'aquests. A veure, què et va inspirar a fer les teves mescles i a ser DJ, bàsicament? Com que m'agrada molt la música i escoltar música, un dia que m'avorria dic, hòstia, si tant m'agrada escoltar música, per què no en faig? I aquí estic, faig música i també m'agrada mesclar i ho gaudeixo. I quina ha estat la teva mescla preferida fins ara i per què? Han estat dues cançons del 80 i 90, són bastant famoses. Es diu una Self Control i l'altra Tarzan Boy. Les podeu escoltar si voleu. I la mescla ja la penjaré jo a les meves redes socials quan la tingui gravada. Espero que us agradi. I aquestes mescles i les teves cançons, quin equip utilitzes per fer-les? És una mica cutre, però el meu ordinador. Estic en procés. Com el Barça, estic en procés. Estic a punt de comprar-me una controladora per punxar, bona, de qualitat. Jo també faig edito i això amb el meu ordinador, i tampoc és un ordinador d'aquests de la NASA, saps? És un ordinador bastant vell. I com gestiones les crítiques i els comentaris negatius sobre... O sigui, les crítiques en general que et fan durant el dia? A veure, comentaris a YouTube no en tinc masses, però la gent em fa comentaris i crítiques a la vida real, en persona, i el que faig és, primer valoro si és una crítica constructiva, si la puc aplicar i puc millorar i dir que és veritat, és un error, i si no és una crítica constructiva, la deixo estar. I tu, quan siguis, si ets DJ gran d'aquests, on voldries actuar algun dia? On? Tinc dos llocs pensats. No crec que hi arribi perquè és molt difícil, però és un somni a complir. Un és Ushuaia, Eivissa, i l'altre Tomorrowland. I hi ha algun DJ que t'agradi més i sigui la teva influència sobre... Sí, és actual, el teniu a YouTube, a TikTok, Instagram, a totes les redes socials. Acaba de punxar Tomorrowland, és un dels DJs més famosos del món i és per mi el millor. És molt bo, es diu James Hype, el podeu seguir a totes les redes socials. Has creat les teves pròpies cançons? Ens podries explicar una mica d'això? Sí, en tinc 3, les tinc al YouTube penjades, li podeu donar like, sisplau, que m'ajuda molt, i us podeu subscriure si voleu. En tinc 3, la primera es diu Starter, que aquesta la vaig fer en un programa que no es podia fer gran cosa, a mi no em va agradar massa, però bueno. I On The Party Introduce les he fet en un programa que es diu FL Studio 24, que l'utilitzen DJs molt famosos. És una aplicació molt bona, sobretot si la tens de pagament, jo la tinc gratis. I jo crec que es fan millor. Costa més de fer-les amb aquesta aplicació, però s'escolta millor i les cançons
et surten millor si les saps fer. I d'aquestes 3 cançons, quina t'ha costat més de fer? La última, Introduce, em va costar, quan ja tenia la idea, de fer-la de principi a fi, em va costar unes 3 hores i mitja, 4. Va ser un dissabte al matí que em vaig ficar a fer a les 9 del matí i fins a la 1 o les 2 no vaig acabar i no vaig tancar l'ordinador. Joder. Com prepares les teves sessions i seccions de cançons? Bueno, com prepares les teves sessions de cançons? Tinc una app que es diu Recordbox, la tinc a l'ordinador, és totalment gratis, la podeu instal·lar si voleu. I doncs amb aquell programa jo tinc diferents carpetes. Tinc per exemple una que és de reggaeton, que tinc música de reggaeton, tinc de techno, que tinc música de techno, tinc de tech house, que tinc música de tech house, tinc música retro dels 90, 80 i etc. Així amb un munt de gèneres. Hi ha alguna meta on vulguis arribar en ser DJ? Sí. A veure, no vull... O sigui, jo no vull que el meu ofici sigui ser DJ perquè vull dedicar a una altra cosa, però m'agradaria, quan sigui major d'edat, als estius que no tingui res que fer, doncs guanyar-me una mica la vida, guanyar una mica de diners i així poder tirar endavant. I quin tipus de música t'agrada més? El techno, el tech house, el hard techno una mica, que no sigui molt xumba-xumba, i el trance. I com t'inspires a fer les teves pròpies cançons? Pues amb una idea. O sigui, una cosa que no recomano a la gent que es comença en aquest món és que no es fiqui davant de la pantalla sense saber què fer, sense tenir una idea, perquè perds molt temps, intentes de fer alguna que t'agrada, però no et sembla guapo, que s'escolta bé, i llavors et bloqueges, no saps què fer. Jo recomano, que és el que faig jo, primer tenir una idea, no tenir pressa en fer cançons, tenir una idea i llavors, quan tens la idea, anar a saco, provar moltes coses. I quin consell li donaries al que està començant a ser DJ a aquest món? Un és el que acabo de dir, si volen ser DJ productors, és el que acabo de dir, i l'altre és que no tinguin por, que tirin endavant, que es facin conèixer, que es creïn comptes a les redes socials i això, que practiquin molt. I bueno, ja hem acabat aquest podcast. Moltes gràcies a l'Adri perquè ha vingut. I que no estava molt segur de vindre. Ha costat una mica el procés. Ha costat perquè té coses per fer, bastantes, estava bastant ocupat. I, bueno, algunes paraules. Top secret. Se viene temazo. Sí. Bueno, ja estareu atents per allà a les 3 pàgines. Sobre el 30 d'agost. Per allà el 30 d'agost, mireu, que potser... Oh, us deixaré... No prometo res, però pot ser. Estigueu atents. La campanita... Us recordo que estan a baix els links seus, i del TikTok i del YouTube. I, bueno, algunes paraules per dir d'aquest podcast, què t'ha semblat? M'ha agradat molt estar aquí, l'entrevista, bones preguntes, i m'he passat molt bé. Bueno, moltes gràcies, Adri, així que... Adeu! Adeu.